port de Long Beach, les 5:14 de la tarda. Uns nois de somni. Institut de Beverly Hills, les 10:31 del matí. Ha arribat l'hora de votar. Voteu la persona més brillant de l'institut, la futura triomfadora i la més fotogènica. I sí, em podeu votar a mi en les 3 categories. Què s'ha pensat aquesta? Quina vergonya! Si l'elegissin Miss Fotogènia, sortiria a la pàgina 3 de l'anuari de l'institut i seria la primera cara que tothom veuria quan l'obrissin. Seria un desastre, no ho podem permetre. Conclusió. Tothom va de votar amb mi! Hola, sóc la Clover. Em presento a Miss Fotogènia. Tingueu present que un vot per la Clover és un vot contra la Mandy. Això no són ni de bon tros les meravelloses vistes a l'oceà que em vaig imaginar quan em van convidar a aquest creuer de luxe. Sí, i la suite en jacuzzi on és? Això no és un creuer, és una estafa monumental. No, no és una estafa, és un pla diabòlic. Terence, reiet! Benvinguts al nou quarter general. Des d'aquí vencerem en Jerry i les seves espies d'una vegada per sempre. Un lloc molt acollidor per una sardina. Però a mi això no em va. Vull tocar el 2. Te'n pots anar, si vols. Però us aviso a tots. Qui vulgui marxar el tornaré a tancar la cel·la freda i humida de la presó de la UOP, que és d'un ús tret. Fantàstic. Faré les presentacions de rigor. Mirna Wiesboten, Helga von Guggen, Boogie Gas, Tim Scamp. Benvinguts a la Lliga dels Antiespies, molt orgullosos de ser-ho. Les van ascendir. Hauria de ser antisuperaspies, no? Vaja. No pot ser que vagi equivocat. Ja he fet imprimir el paper de carta, els bolígrafs, les samarretes, els clauers, però si no afecta les sigles. Va, anem per feina. Qui té algun pla per atrapar les espies? Va, home, feu un esforç, penseu una mica. Ningú té cap idea? Potser... Jo sí! Els hi podem canviar el vestuari per peces de roba autoinflable. Així totes 3 se n'aniran flotant cap a l'espai. Res més? Sí, ja ho sé. Els hi podem implantar uns mini altaveus al cap amb música rock a tot volum tot el dia i es tornaran boges. Ja veig que això de pensar no està fet per vosaltres. Ja ho tinc! Ja sé què farem. Voteu la Clover per Miss Fotogènia. I com que cada vot compta, podeu votar 2 vegades i tot. Clover! Estàs igual de malament que la Mandy. Ja ho sé, tu. Fer campanya afecta el cutis. Per això he pensat que la foto per la pàgina 3 me la faré fer a fotos fabuloses. Tenen secció de perruqueria, maquillatge, assessorament de vestuari, aromateràpia. Ja ens en fem una idea. Però primer passaré per casa a exfoliar-me la cara. N'has quedat per sortir amb cap noi, avui? Fer campanya afecta la vida social. I vosaltres quina excusa teniu? No m'ho puc creure. Avui estem totes 3 amb el marcador a 0. Dissimuleu una mica, però em fa l'efecte cada cop hem fet un triple. Ostres, és com si hi veiés triple. Hola, em dic Clover. Caram, nois, sou irresistibles. Sou nous, oi? Oi que sou nous? Hem començat avui. Em dic Skylar. Els meus germans, en Tyler i en Wyler. Acabem d'arribar del Canadà. Anàvem a l'Institut Wellesley, a Calgary. Sí que sou lluny de casa. Si us ve de gust, podem quedar i us ensenyem Beverly Hills. Ens encantaria. Quedem després. Que vagi bé. No m'ho puc creure. Ens ha caigut un canadenc fabulós per cadascuna. Ai! Hem recuperat la sort que havíem perdut. I la tornem a perdre de seguida. Quin pal! Com va això, noies? Ostres, quina passada de moto! És la Nuco 9000, la primera moto nuclear de la UOP. Bé, ho serà quan estigui acabada del tot.
Us he fet venir perquè tinc males notícies. En Terence s'ha escapat. Que s'ha escapat? Sembla ben bé que vostè li hagi ajudat. I, curiosament, 4 delinqüents perillosos més també han fugit de la presó. I no és una casualitat, oi? Coneixent el meu germà, no ho crec. Vés a saber quin un en porta de cap, ara. Heu d'anar amb molt de compte. Us donaré uns quants dispositius de protecció. Una planxa ultraràpida, unes arracades amb transmissors ultrasensibles, unes quantes micro-minibombes i un dispositiu nou de trinca, el clip pels cabells de polarització inversa. Serveix per invertir el flux energètic de qualsevol conducte. I a sobre, és ben mono. Tenir bons dispositius és molt útil, però espero que hàgiu dedicat força estona a practicar les noves tècniques d'arts marcials. I tant que sí! Un moment, canviem d'ambientació. Quina passada! Aquesta música és perfecta per entrenar-se! Ostres, faig tard. He quedat amb l'Skylar per anar al museu. Esclar, la vostra vida social és molt important, però tingueu present el que us he dit. Aneu amb molt de compte. Museu d'Art Modern de Los Angeles, les 10:07 del matí. És impressionant aquesta dualitat dels... Colors apagats en combinació amb les corbes angulars que representa... La lluita de la humanitat per trobar la pau. En un món que cada vegada és més violent. Van der Floeps és el meu escultor preferit. El meu també. Oh! Oi! No ets dels que donen la matova, tu, oi? Mira que guapa la foto. És veritat, has quedat preciosa. Sí, ho dius de debò? No tinc cap dubte que et proclamarà Miss Fotogènia. Corre! Fem-nos una foto tots dos junts. Sortirem ben guapos. Somriu! Què passa? Tyler! Tyler! I si és dels que defugen els compromisos? Oh, on deu ser en Wyler? El partit ja ha començat. Ai! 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 Deixa'm anar! Ai! Ai, per què estic tan cansada? Ja ho sé. Ostres, com s'ho ha fet, això? Ah, hola! Wyler, però es pot saber on eres? Va, entrem! Visca el Beverly Hills! Visca! Escolta, que algú m'acaba d'atacar des de les clavegueres i m'ha deixat plena d'una cosa enganxosa. Va, a veure si trobem un bon lloc. Com te l'has esquinçat, el jersei? Visca el Beverly Hills! L'enhorabona, Mirna. Els teus 3 plasmàtics són una bona troballa, ho fan molt bé. Ho dic de debò, estava molt estrany. I que l'Skylar li brillés la mà tampoc és gaire normal. Au, va, no sigueu tan negatives. Sortim amb uns nois que estan la mar de bé. Hauríem d'estar contentes. Però si tu mateix has dit que en Tyler s'ha espantat amb el flaix de les fotos. Li molesta la claror. Què hi vols fer? Ja li compraré unes ulleres de sol que estiguin de moda.
Centre comercial de Groove, les 3:22 de la tarda. Que bé que s'hi està. Aquest centre comercial nou és una passada. I tant, és un lloc ideal per carregar les piles. Que bona falta ens fa. Per què estem tan aixafades? Normalment els nois guapos ens fan sentir la mar de bé. Potser és perquè són massa perfectes, ara que l'Skylar gairebé m'enrampa. Segons el telemirallet, la substància enganxosa té una gran càrrega negativa. Vaja! Si són el trio terrorífic! Què, Clover? Com va la campanya per Miss Fotogènia? Gràcies a això, tinc el triomf assegurat. Fotos fabuloses? Jo també hi he anat, són els millors amb diferència. Mira si en són de bons que fins i tot tu quedes bé a les fotos. També has anat a fotos fabuloses? Si vols, ja me l'emporto jo i l'entrego perquè, per si no ho sabies, treballo a la redacció de l'anuari. Treballes a la redacció de l'anuari? Que guanyi la més fotogènica. No tinc cap possibilitat. Tenim un problema més important ara. Crec que l'Skylar, en Tyler i en Wyler no són aigua clara. Què dius? Però si en Tyler és l'amor de la meva vida. Oh, Tyler. Abans que arribeu massa lluny, valdria més que els investiguéssim una mica. Han dit que anaven a l'Institut Wellesley de Calgary, oi? Que estrany. Què, no hi anaven? Ni ells ni ningú. A Calgary no hi ha cap Institut Wellesley. Per què no anem a casa seva a veure si descobrim alguna cosa interessant? Ai, mira que n'arribeu a ser de desconfiades. Què és aquest pis? Tot això a vosaltres? Una mica i força, és com si fóssim a casa. Encara penses que en Tyler és normal? Potser no. Però potser és que m'estima tant que ha decorat la seva habitació igual que la meva. Això ja sí que és massa. Aquesta habitació és igual que la meva. No hi falta ni la catifa calidoscòpica. Què deuen ser, aquests tubs? I això què és? Una porta secreta. Oh! Què fan? S'estan recarregant? Què són, robots? No crec que sigui electricitat, això. Crec que ens prenen l'energia a nosaltres per recarregar-se ells. Ai! Què és això tan fastigós? És la mateixa substància que se m'ha enganxat a la cama. Ah, noies! Ho sento molt, però no pensem tornar a sortir amb vosaltres. És el meu triple salt mortal amb cosa inclosa. És la meva tècnica personal de superespia. On l'ha pres a fer? En Tyler m'ha clavat un cop de puny amb ganxo. És impossible que ho sàpiga fer. Habitacions com les nostres, tècniques com les nostres. No tan sols ens xuclen l'energia, sinó que també ens prenen les vides! Ja sé que hauríem de marxar corrents, però és que no em puc ni moure. Auxili! Jo només volia trobar l'amor de la meva vida. Ara no els hi costa gens xuclar-nos l'energia. Per què ho fan? Un moment! I ara els hi xuclareu tota l'energia. La meva arracada amb transmissor ultrasensible rep alguna cosa. És algú que els hi dona ordres. I em sembla que és la Myrna Wisbottom. Aquella sonada que van llogar perquè ens vigilés i que es volia casar amb en Jerry?
Ara que ja ens hem desfet de les superespies, ha arribat el moment d'anar a la seu de la WUP i fer desaparèixer en Jerry de la faç de la Terra. I ara on van? A buscar en Jerry! Els hi hem d'impedir! Però com? Si ja gairebé no tenim forces per res. Espereu-vos un moment. Fas bé, fins ara he callat, però és que no li quedava gens bé. És el clip de polarització inversa. El podem fer servir per invertir el sentit del flux d'energia dels tubs. Sí, és una bona pensada. Ja falta poc. Ja està. Caram! Em sento com si m'hagués pres un cafè llarg doble extra fort. Ens haurem de conformar amb aquest nivell d'energia. Som-hi! Gladys. Els meus sensors han detectat que se li acumula la tensió a les espatlles. Per això he posat l'ambientació sospir de pi. Quiets! On aneu? Com l'has après a fer el triple salt mortal amb cossa? Les tècniques de superespia són una passada. Que ens coneixem d'alguna cosa. Però què feu? Prepara't, perquè d'aquesta te'n recordaràs, o no? Què feu? Ara estem exposats a la radiació nuclear. Nois! S'ha acabat el bròquil, deixeu-lo anar! Ui! La pròxima vegada digues que ho facin suaument, sisplau. Mireu què tinc! Ens hem de posar a cobert. Correu! No! Que es trencaria el vidre! Em sembla que no aguantaré! Gaire estona més! Quina passada! I jo també compto. Tinc una edat, però encara estic en forma. Deixeu-nos anar! Que no ho veieu, que les radiacions també us afecten a vosaltres? Sí? Segur? Esclar! Són robots fets a base de plasma. La radiació no els afecta. Però una llum intensa, sí! Esclar! Gladys, per què no passem a l'ambientació la febre de la discoteca? Ara mateix. Poseu-los al congelador. No sortireu fins que se us refredin els ànims. Així m'agrada molt bé. Ara només... Silenci, sento alguna cosa pel transmissor. Gladys, amplifica el senyal. Us he dit que ataquéssiu, babaus! El pla se n'ha anat a Norris. Tens cap altra idea brillant? Ostres, és en Tim Scam. M'han fallat. I tu m'has fallat a mi. En Terence! Què passa? Treballen junts, ara? Sí, i nosaltres som el seu objectiu. Ho veieu? És important que vigileu bé sempre. Parlant de coses importants, he de saber qui ha guanyat el concurs de Miss Fotogènia. Oh? Institut de Beverly Hills, les 10:07 del matí. Ja s'ha fet el recompte de vots. De seguida sabrem el nom de Miss Fotogènia. I no sé per què, però diria que seré jo. Ja, no m'estranyaria gens, perquè com que treballes a la redacció de l'anuari. Atenció a tots els estudiants, sisplau. No us descuideu d'agafar tots el vostre exemplar de l'anuari. I ara ha arribat el moment d'anunciar que la guanyadora de Miss Fotogènia d'aquest any és... la Mandy! He guanyat, he guanyat! Gràcies a totes les hores que he dedicat a fer campanya i a subornar els jutges! I la Clover! Ho heu sentit bé! Hi ha hagut un empat! La Mandy i la Clover comparteixen els honors del títol! Jo també he guanyat!
Compartir els honors? Jo amb tu no comparteixo res! I encara menys la pàgina 3 de l'anuari de l'institut! L'enhorabona, Clover. Has guanyat el concurs i has fet enfadar la Mandy. No pot ser! Com que les dues fotos no cabien a la mateixa pàgina, les han retallat i han fet una barreja! Com s'han atrevit a fer-me un collage amb la Clover? Jo sóc molt més guapa! L'enhorabona, guanyadores.